Jo no diré més, però sí que us presentaré a Empar i a Anna. Empar Bria és llicenciada en Romàniques a Alzira, on resideix actualment també, i és professora des de fa molts i molts anys a l'IES a la Vista Ribera de Carcaixent, on imparteix classes de valencià. A més, és membre de la Comissió per la Igualtat del Centre, projecte que ha estat reconegut amb un premi al foment de la igualtat entre homes i dones dins dels Premis d'Innovació Educativa d'Alzira 2008. Dinamitzadora activa d'altres projectes com Firetes Solidàries, Fires de Llibre, Animacions Lectores, compromesa amb la seva realitat i context. Anima al seu alumnat a que siguin actius i s'envolupen en allò que siga del seu interès i no es limita a l'estudi. Bona mestra, Empar. És autora de la guia didàctica del projecte Passos lleugers de la Gràcia Malaini, publicada recentment per Edicions 96. Persona curiosa, una bona intel·lectual que és, coneix molt bé el panorama artístic, literari i musical valencià, tant de les noves tendències com de persones històriques que també cal continuar reivindicant com Paco Muñoz. I també coneix ben bé a l'autora del llibre que avui presentem, a Anna Oliver, de qui va ser professora, igual que ho va ser Tomàs, i ara amiga. És per això que ens parlarà d'Anna i del seu llibre Entre el silenci i l'oblit, Paco Bucarella, el darrer alcalde revolucionari de Carcaixent. I passa la paraula a Anna. Gràcies. Ja han dit Dolors allò que l'únic mèrit, realment l'únic mèrit d'estar així presentant el llibre és que he estat professora d'Anna fa molts anys i la veritat és que quan en aquell moment era institut de batxillerat volia arribar a Tarragona. També he d'afegir, també ho ha dit Dolors, que d'aquella època sorgí una gran amistat que hem mantingut al llarg de la vida, seguim treballant-la. I a més col·laborem activament en moltes accions, en molts actes conjunts que fem treballant mútuament a la universitat. Aquella jove estudiant, en aquell moment, ja es manifestava com una persona madura, amb ganes d'aprendre i molt responsable. A més, col·laborava incansablement a preparar les activitats extraescolars del centre. I recorde un entranyable escriptor carcaixentí sobre el Gestruc, que era que va ser molt emocionant i en aquella època també d'Anna. Anna és carcaixentina, ja ho hem vist, ho sabem, és una advocada vocacional que treballa al seu despatx així al poble. I val a dir que el seu implacable sentit de la justícia la va dur a llicenciar-se en dret, així com també a comprometre's activament amb totes aquelles causes mereixedores de defensa, bé siguin de caire mediambiental com culturals o sociopolítiques. Per tant, habitualment trobem com a tècnica del casat, jo en primer grup arrels del poble des de fa uns 10 anys, podem veure-la organitzant treballs fotogràfics sobre el seu poble de Carcaixent, com preparant actuacions musicals, jornades al voltant de la Segona República, presentacions de llibres, o bé en l'agrupació FACA, muntant activitats que s'han creat el vostre preciós parc de les llimeres, que a mi m'agrada moltíssim, sempre m'agrada recordar-lo, per a les festes del poble, aquestes paral·leles que es fan així també al poble, complementàries també. Anna és membre fundadora d'Ajuda, l'associació de dones juristes d'Alzira, i col·labora també activament amb el Fòrum per la Memòria del País Valencià, també en agrupacions com Acció Ecologista i també amb el Salvem la Bossarta, i també ara, recentment, farà un any, recordem molt bé, amb Xarxa Jove, que és col·lectiu que treballa pel Salvador, amb projectes sobre el Salvador. I més coses també. I quan em digui fa uns 4 anys, més o menys, que volia investigar el sumari de Paco Bucarella, no m'ha sorprès gens que volia fer un treball més propi d'una persona experta en història, tot i que el sumari està molt relacionat també amb la seva preparació universitària. Pel contrari, vaig considerar que Anna faria una bona tasca d'investigació. És una treballadora infatigable i també respectuosa i que actua amb un pas pausat i ferm, així com utilitza sempre el raonament imparcial i lògic. Amb aquest llibre, que ha estat avalat pel prestigiós investigador i historiador Tomàs Peris, és un pròleg impressionant, magnífic. Anna, en aquest llibre, aporta a la memòria històrica una anàlisi rigorosa, exempta d'emotivitat, d'una part de la història recent del
vostre poble, i en puguem també desapareixent. Tot i recuperant de l'oblit l'alcalde Paco Cucarella, així com també altres casos de persones exterminades pel franquisme, pel sol delicte de defensar la llibertat o tenir uns valors democràtics. Aquest treball d'investigació és un acte reivindicatiu més per intentar recuperar la dignitat perduda d'unes persones que algunes d'elles encara viuen i en són una font històrica oral d'aquest període de llarga repressió i que es mereixen que la societat democràtica actual analitzi el passat per poder madurar. És un llibre magnífic que us el recomanaré. Un llibre molt, molt bo, molt rigorós. I penso que si us parla ja del llibre encara molt més bé. Després del pròleg que no sap què fa per tomar, si diríeu que en poques més.